Això és el model estàndard de partícules. És una taula on hi ha totes les partícules elementals que formen tot el que pots veure, tot l'univers. Formen a tu, formen a mi, formen al teu gat, formen al teu gos, formen a la caca del teu gos, formen absolutament tot. Més enllà d'aquestes partícules, els físics creuen que ja no hi ha res més. Són partícules elementals, no les podem trencar i veure què hi ha dintre. Dintre d'aquesta taula n'hi ha unes que són especialment escorridisses, que diríem en català correcte, perquè són molt difícils de detectar. Són els neutrins, són aquests de l'última filera. Doncs resulta que fa un parell de setmanes es va anunciar la detecció d'un neutrí que és el més energètic mai detectat. Acabo de dir que són impossibles de detectar i sí, l'hem detectat. Aquesta notícia, evidentment, va fer la volta al món i jo en vull saber més coses. Per tant, he convidat a Toni Bertòlez del 8 al tot perquè m'expliqui tot el que sap. I l'he convidat amb ell per dos motius principals. Un, en sap un nou moltíssim sobre partícules en particular de neutrins, perquè està fent el doctorat sobre això. I dos, és una persona que se sap explicar molt bé per a un públic general. Llavors, és que és impossible no entrevistar-lo per això. Així que, avui que tinc la veu que podria estar cantant una cançó de Joaquín Sabina perfectament, faré una entrevista a Toni del 8 al tot. Estàs a punt de veure això. Una entrevista. Fins ara. Toni, ok. Hola. A veure, anem una mica al gra. Aviam, per què t'he cridat, Toni? Doncs fa unes setmanes, vaig veure aquesta notícia que s'havia detectat un neutrí molt energètic. I s'havia detectat al Mediterrani amb un detector que jo no sé, de Sicília, que jo no tenia ni idea de que això existia al nostre mar, allà on ens banyem tots. I em va cridar molt l'atenció perquè, a més, tots els físics esteu, sobretot els que treballeu en aquest camp, esteu excitadíssims. En general ho estem. En general ho esteu. Ara en concret més, sí. Quan les notícies parlen de vosaltres pot ser una mica més, no? Perquè sí, aquestes notícies jo les he vist, a part de Scientific American i coses així una mica més científiques, però també les he vist amb mitjans no específicament de ciència, vull dir que Sí, ha el donat la volta al 324, món. sí, a mi em va sobtar bastant que el 324 parlés d'això. Com vas rebre l'atenció mediàtica d'aquesta notícia? Bé, és a dir, s'ha de dir que aquesta notícia ja la sabíem la gent de la Clar, comunitat de ja ho fa 6 sabíeu. mesos o així. I ja més o Clar. menys sabíem que sortiria avui. Però sí que em va sobtar bastant això, doncs, que realment tingués tant interès mediàtic. Vull dir, a mi és una cosa que em sembla superxula i jo crec que és molt interessant, però no havia pensat mai que el públic general i els mitjans en concret els interessaria tant com per aparèixer en tants mitjans. Ja. Creus que el fet que es pugui fer un titular com dient el més energètic mai detectat ha ajudat a que sigui popular, no? La Sí, notícia i a més aquesta, potser. i el fet de que no, doncs, un detector al Mediterrani, a més és com també el primer gran descobriment que fa aquest experiment, perquè encara està en construcció i també doncs, bueno, és interessant en aquest sentit. Clar, és que te volia preguntar això, una de les coses que et volia preguntar és que el que he llegit és que el detector aquest està com amb un 10% construït i ja ha batut un rècord brutal de trobar aquesta partícula tan energètica. Vull dir, Mhm. què esperem d'aquest detector? Que A que veure, trobi més coses d'aquestes? realment aquest detector té això, el 10% del total, i quan completi aquest total serà un detector equivalent al que tenim al fons antàrtic, que s'anomena l'IceCube, i esperem que sigui prou similar a aquest IceCube. El fet de tenir aigua, d'estar en aigua i no en gel, li atorga unes certes avantatges. El fet d'estar a l'hemisferi nord i no al sud també uns altres, però a nivell pràctic no esperem una gran diferència. Llavors, el fet de que hàgim pogut detectar aquest neutrí i IceCube, per exemple, no l'hagi detectat, a priori és que han tingut un cop de sort molt Vale. bèstia. És És, a dir, és... el detector del Mediterrani l'ha detectat amb un 10% muntat, diguéssim, o sigui, encara li falten moltes peces d'IKEA, i
Sí. Però, en canvi, l'Ice Cube, que és un altre detector que hi ha Mhm. a on? Al Pol no, al Pol Sud, Al a Pol no, l'Antàrtida. al Pol Està Sud. un Vale. quilòmetre soterrat a sota el gel. Aquest no l'ha detectat. Sí, i de fet és una mica la cosa que té una mica intrigada la comunitat científica ara mateix, és el fet de que aquest QM3net, aquest experiment del Mediterrani, en un sol any ha sigut capaç de veure aquest neutrí i en canvi IceCube, amb 12 anys que porten observant, no n'han vist cap. Que fort. Això és una cosa que és una mica estranya. Pots tenir un cop de sort així important, però no és un cop de sort que no és molt probable. Llavors, Vale, bueno, hi ha molts vale. científics que estem intentant investigar doncs, Mhm. què podria estar passant aquí. Vale, anem a parlar d'això, perquè Sí. m'interessa saber... Tenim el Eh, titular, no? Anem a tenim anar a poc a poc. Sí, sí, sí. També vull parlar una mica més del detector, però anem a parlar per què és un esdeveniment tan rar o tan difícil de veure i per què esteu tan excitats. És a dir, això, primer, per què és tan únic aquest neutrí que han detectat? Per què és el que fa tan especial? Vale. Crec que, bueno, primer de tot, perquè és el neutrí més energètic que hem aconseguit veure mai, d'acord? I això és interessant per se, però jo també entenc que, bueno, per mi és molt interessant, perquè bueno, estem començant a veure el cel d'una manera nova i amb un rang Vale. d'energies nou, no? I això doncs, és una manera nova de veure l'univers que Mhm. a priori ens podria obrir doncs, noves preguntes i donar-nos respostes. Llavors, clar, el problema que tenim una mica és que l'astronomia fins ara s'ha reduït només a la llum, Mhm. d'acord? Amb els Llavors, el problema telescopis, amb els amb telescopis que tenim tots al cap, no? Doncs radiotelescopis, sí. radiotelescopis, telescopis òptics, telescopis de rajos X, telescopis de rajos gamma. Tots miren Um, el que seria un espectre concret de tota la llum. sí, mira, si I vols, aquests... Sí, vols digues. que et comparteixi imatges o Oh, i tant. prefereixes que no? Sí? Vinga, va. Oh, i tant. Llavors t'ho compartiré ara. I llavors el que t'ensenyaré aquí és l'energia dels rajos gamma comparada amb l'energia dels neutrins. Vale? Aquí en verd veus, vale, en l'eix X tenim energia. Vale? Tenim l'energia dels Mhm. esdeveniments, de les coses que hem vist que ens venen de l'espai. D'acord? I l'eix vertical seria, doncs, bueno, quants n'hem vist, entre cometes. Vale? Seria el flux, però bueno, és igual. Mhm. D'acord, d'acord. Llavors, en Sí, verd, perdona, amb l'eix vertical és quantes partícules d'aquestes ens han atravessat. sí, quants n'hem vist per unitat de temps, si vols, en Vale. un any, en dos Mhm. anys, en el que estiguéssim observant. Vale? Mhm. Llavors, en verd serien els rajos gamma. Vale? En verd arribarien als 10 a la 12 electronvolts, que això és el teraelectronvolt. No, no, tampoc no cal l'input. Electronvol és energia, diguéssim. És una unitat d'energia, d'acord? Lo Vale. important és que fixeu-vos que els blaus, que són els neutrins, els que hem vist ja tenen energies molt més altes que això. És a dir, la Mhm. llum, no som capaços de veure llum a tanta energia. D'acord? I això D'acord. és pel motiu que l'univers és opac. Quan la llum té tanta energia, li és molt fàcil interactuar amb qualsevol cosa que hi hagi de merda per l'espai i llavors es queda allà parada i no ens arriba. D'acord? Mm, Per tant, si volem arribar a veure energies més grans, els fenòmens, diguem-ne, més energètics de l'univers, la llum no ens serveix. ja, Perquè, vale, vale. perquè s'atura, no ens arriba a a nosaltres. Mhm. Llavors, els neutrins són doncs, una bona eina, d'acord? I són aquests punts blaus que hem pogut mesurar que tenen, com podeu veure, bastanta més energia. 1.000 cops més, 10.000 cops més, entre cometes. Mhm. Sí, sí. Però hi ha un altre problema, i és que són aquests punts vermells d'aquí. Aquests punts vermells d'aquí són els rajos còsmics. Són partícules carregades, electrons i protons o nuclis d'àtoms, que ens arriben també de l'espai, d'acord? Um, Aquestes partícules són les més energètiques que hem vist mai, d'acord? Per fer-nos un exemple, 10 a la 19, d'acord? Seria un joule. Un joule, que és la unitat macroscòpica amb què mesurem l'energia, Vale. no? Seria per escalfar un gram d'aigua, un grau, crec si no m'equivoco, són com Sí. Sí, ordre d'un és, joule. és l'ordre d'energies que fas anar tu a la cuina, no? Exacte. O sigui, aquests rajos còsmics estan amb aquest ordre d'aquí. Sí, o sigui, Ah, una sola partícula porta clar, clar. una energia que en general portarien 10 a la 23 Clar, partícules, no? és que clar, estem dient que és l'aigua que fas servir per bullir un te a la cuina, però tota aquesta aigua concentrada en una partícula que és, bueno, minusculíssima.
I això és Exacte. això és molt, molt potent, clar. És molt potent. Llavors, hi ha un problema, que la pregunta que ens hauríem de fer és, d'acord, estem rebent aquests rajos còsmics i la pregunta que ens volem fer és, d'acord, d'on ve això? Això, Mm. quin objecte de l'espai està creant aquests rajos còsmics? Està agafant aquests... Um, està accelerant aquestes partícules d'energies tan i tan i tan grans i ens està disparant, no? Bé, una pregunta. Sí, O sigui, tu tens... els verds són fotons, és a dir, llums, llum, el blau són neutrins i el sí. roig, has dit rajos còsmics, quines partícules són? O és una barreja de partícules? Sí, normalment són protons, o Vale. en aquestes energies són protons, normalment, he dit electrons abans, però aquestes energies Ah, no vale. arriben. Protons o nuclis d'elements, podria ser un nucli de ferro sense Vale. els electrons, només els protons i els neutrons. I això tan energètic ho està produint algú, algun fenomen, i no sabem quin. Exacte, no? O sigui, la idea una mica és com en el CERN, no? En el CERN el que fem és donar voltes a partícules per accelerar-les a molta energia, a molta velocitat, i ja fer-les xocar, no? I donar-les energia. Doncs es calcula que per aconseguir un protó tan energètic com el que hi ha aquí, tu necessitaries un accelerador de partícules, un CERN, diguem-ne, un LHC, de la mida de l'òrbita de Mercuri. Uh, bueno, quasi res. Vale? Són coses molt potents i llavors això ens preguntaríem, ok, doncs exactament què és el que està produint això? Mhm. I llavors hi ha un problema, i és que els rajos còsmics, com tenen càrrega elèctrica, saps que l'univers i la nostra galàxia està plena de camps magnètics. Sí. Són febles, però les distàncies són molt llargues. I què li passa a una partícula elèctrica quan crea un camp magnètic? Doncs imagino que interactue amb el camp magnètic i es desvia o Exacte, es deflecte. desvia, es Mm. desvia. Llavors, els rajos còsmics, quan ens arriben cap a nosaltres, en el mig, amb tot el camí que han fet, s'han desviat en direccions absolutament aleatòries, perquè el camp Ah, magnètic de la galàxia i l'intergalàctic és turbulent, no és constant. clar, I llavors, quan nosaltres veiem un raig còsmic venint d'un cert lloc i diem, ah, vale, anem a veure d'on venia aquell raig còsmic, tot i que tenim intents de reconstruir-ho i quan més energia tenen, menys es desvien, etc. Quan mirem allà, veiem que no hi ha res. clar. Perquè en realitat potser ha vingut d'un altre lloc, però s'ha desviat per vés a saber quin camp magnètic hi havia pel mig i tu te penses que ve d'aquí, però ve d'allà. Exacte. Vaig deixar-te de compartir, vale? Vale, Llavors, vale. el tema és que no podem saber. Tenim els objectes, les partícules més energètiques de l'univers i no tenim ni idea, tenim teories, evidentment, però no Ja. tenim cap observació experimental, cap evidència de Mhm. això, aquest objecte, aquesta supernova, aquesta quilonova, aquest nucli de galàxia actiu, aquest quàsar, el que sigui, és el que ens està creant aquests rajos, aquestes partícules tan energètiques. Llavors, això és un problema que jo crec que és dels problemes més totxos que té ara mateix l'astrofísica de partícules, diguem-ne, que és Ja. l'origen dels rajos còsmics. Llavors, tot això, tota aquesta explicació que t'he fet, la pregunta original que em feies era, ostres, i per què és important Clar, aquest però nou ara flux tan amb energètic? tot això que has dit ho veig claríssim perquè és tan important, perquè realment aquests neutrins tan energètics sí que et poden donar pistes de què és el que pugui estar generant els rajos còsmics, no? Perquè Exacte, els neutrins suposo que no interactuen. La gran putada i la gran gràcia dels neutrins és que no interactuen amb coses i exacte, i si te venen d'allí és que venen d'allí. Per tant, pots exacte, apuntar el telescopi cap allà i veure què passa. exacte. O En sigui, un món ideal. en un món ideal. O sigui, aquest neutrí que han detectat està provocat per un esdeveniment violent, molt energètic de l'univers i o sigui, si sabem la direcció d'on ve, podem apuntar els telescopis allà i veure què hi ha. Això s'ha Mhm. fet? Sí, I què hi ha? res. No, hosti, boníssim. Sí. Bueno, molt bé. A veure, Fins aquí l'entrevista. sí, sí, sí. Hi ha dues coses diferents, d'acord? Hi ha dos temes diferents. Primer, que aquests experiments, tot i que siguin una cosa guapíssima, vull dir,
són experiments que tenen moltes càmeres separades metres de distància i llavors tenen una incertesa angular que encara és millorable. I pensem que tu pots mirar en una direcció però l'espai és enorme. Llavors, Mhm. tu pots mirar en una direcció i en realitat, si amb una miqueta d'error que estiguis apuntant, ja te'n vas a l'altre punt, a 4 anys Clar, llum de clar, distància. clar, clar. Val? Llavors, això per començar. Per fer astrofísica amb neutrins, una cosa que necessites és molta resolució angular. De fet, en aquests 12 anys que t'he dit del telescopi IceCube, s'han detectat, crec que, dues fonts que diem, això està emetent neutrins segur. Hem rebut prou neutrins i sabem que ja hi ha alguna com per saber que aquest algú ens està enviant aquests neutrins que hem vist. Vale? Per tant, és difícil. Mhm. Vale, vale, vale. I segona, um, l'altra cosa és que lo divertit dels neutrins és que al final l'origen dels neutrins, aquests astrofísics, cosmogènics, és si tens rajos còsmics, aquests rajos còsmics xocaran amb el medi intergalàctic i et generaran neutrins. Llavors tenen un origen comú. Vale? Llavors, aquest és una mica el que deies tu, no? Si jo sé d'on ve el neutrí, potser puc inferir d'on ve el rajos còsmic. El problema és que aquests rajos còsmics poden també venir, arribar a la galàxia i allà xocar amb el medi intergalàctic i crear el neutrí després. Mhm. D'acord? Per Vale, tant, el raig còsmic s'ha desviat, ha arribat cap a nosaltres i allà ens ha xocat i ha creat el neutrí. ja. Per tant, a priori no està assegurat que quan tu vegis un neutrí, aquell neutrí hagi de venir d'una font De directament d'allà. neutrins, ja, ja, ja. Però sí que és veritat que si el neutrí s'ha creat a la font directament, aleshores sí que podràs veure'l. Mhm. D'acord, D'acord? d'acord, d'acord. I la pregunta és, lo estrany d'aquest neutrí és que sigui tan energètic. Tots aquests neutrins que has dit que ens atravessen el cap no són tan energètics, Clar, no? aleshores, Llavors, la majoria no ho són. Llavors, Mhm. per què n'hi ha tan pocs d'energètics o per què és tan especial que sigui tan, tan, tan energètic? Bueno, clar, els neutrins que em referia jo en concret són sobretot els que ens envia el Sol. El Sol el que fa és aquesta fissió nuclear i en la fissió nuclear doncs, allibera neutrins, d'acord? Mhm, Aquests neutrins tenen una energia de l'ordre dels processos nuclears, que és el megaelectronvolt, d'acord? mhm. Que si comparéssim amb aquest que s'ha vist, és una energia um, 10 a la 6, 10 a la 10 a la 10 a la 6, 15 s'ha trobat, 10 a la 6, per tant és no? un trilió de vegades més. O sigui, Un trilió espanyol, bastant, català. bastant molt Bastant, més... bastant molt menys energètic. Vale? Llavors, què passa, no? Que per tu, per poder crear aquests neutrins tan energètics, necessites aquesta mena d'acceleradors còsmics, aquest LHC còsmic, i llavors requereixes processos que siguin molt més energètics que una fusió nuclear. Vale? En concret, el que necessites doncs, és camps magnètics totxos, amb ones de xoc que bàsicament expulsin. És una mica com que el que fan una mica, els rajos còsmics és tu tens un objecte que està emetent canya a tota pastilla i és com que el protó surfeja aquesta ona de xoc, bueno, aquesta emissió d'objecte, i això li dona molta energia i permet que arribi a energies molt altes. Però bueno, llavors el que passa és que si tu vols tenir protons o neutrins amb energies cada cop més altes, també cada cop és més complicat, Ah, perquè, clar... I llavors, doncs, per això també n'esperem molt menys d'aquest. Vull dir, vale, vale. en la figura que t'ensenyava abans, si te'n recordes, tot anava cap a baix. Sí, sí, Vale? sí. I de fet això ja estava diguem-ne, desviat amb una energia al quadrat. O sigui, normalment aquests fluxos, si tu multipliques per 10 l'energia, en Mhm, perds de l'ordre de 100, un de mhm. cada 100, un de cada 1.000. D'acord? D'acord, Per- o sigui, n'esperes molts de poc energètics i molt poquets de molt energètics. Exacte. Vale. Però la part bona que té és que també, si els neutrins són més energètics, amb tots aquests neutrins que em passen del Sol, a mi em creuen i no em fan res. Però els neutrins que són tan energètics, la seva probabilitat d'interaccionar amb la Terra és molt més gran. És bastant Mm, més gran. Diguem-ne que ja. si l'energia augmenta en un 1.000, més o menys la probabilitat augmenta en 1. En 10, perdó, en 10. Vale, anem aquí. Com és que són tan, tan difícils de detectar aquestes partícules? Bueno, en aquest cas, primer perquè n'hi ha poques i perquè realment interaccionen molt, molt, molt poc. O sigui, la És a dir, Terra és... o sigui, en comparació, perquè us Vale, entenguem. sí. Comparem un electró.
que suposo que és una Mhm, cosa fàcil de detectar, amb un mhm. neutrí. Per què l'electró Vale. és més fàcil de detectar que el neutrí? Vale. Mira, et dono el número més o menys, el que jo sempre Vale. utilitzo per explicar això, que és el típic. Si tu vols parar un de cada dos neutrins solars, vale, amb energia solar, d'acord? I vols agafar un mur i posar un mur allà al mig i parar-ne, diguem-ne, un de cada dos, d'acord? Tenint una probabilitat del 50% de parar. Aquest mur, si el fas de plom, és a dir, del material més pesat possible que puguis fer-lo, el mur, per tal de parar-ne un de cada dos, l'has de fer d'un gruix d'un any llum. Uh, D'acord? Vale? que Llavors, dur. interactua molt poc. Es diu que de tots aquests milions i milions de neutrins que ens creuen a nosaltres els humans, en tota la nostra vida ens interactuarà un de mitjana. Potser dos, potser cap. I estarem bé. Molt fort. Llavors, el que passa, el motiu d'això és que els electrons, els protons tenen càrrega elèctrica, interactuen electromagnèticament i la força electromagnètica és una de les forces de la natura més fortes, després de la força nuclear forta. En canvi, els neutrins no tenen càrrega elèctrica i només poden interactuar a partir de la força nuclear feble, Vale, que és una força que és, comparativament parlant amb la resta, és una força molt, molt més feble. d'aquí el seu nom. I- Exacte. Llavors, Exacte. clar, una altra partícula que no és fonamental, però vull dir que també és neutra, són els neutrons, però aquests sí que són fàcils de detectar. Clar, els neutrons, efectivament, no interactuen amb la força nuclear, amb la força electromagnètica, a priori, però els neutrons estan fets de quarks i gluons. Mhm. I I aquests aquests. quarks i gluons interactuen amb la força nuclear forta. Vale? Vale. Llavors sí que es pot detectar perquè és una força Llavors, forta que... exacte. Mhm. Sí, sí. Vale, vale, vale. Sí, entenc per què són tan fantasmes aquests neutrins. Sí, realment no tenen gaire manera Ja. de... Llavors, com us ho feu per detectar-los? Bueno, llavors, clar, tens la part bona aquesta de que interactuen poc, però n'hi ha moltíssims. Almenys d'aquests solars, per exemple, n'hi ha moltíssims. Llavors, tu el que has de fer és intentar parar-ne tants com puguis. Intentar fer un detector tan gran, tan gran, tan gran com siguis capaç de fer-lo. Alguns exemples, per en el cas dels neutrins, bé, els solars també es paren, però el cas de neutrins solars una mica més energètics és el cas del Kamiokande, que és això, són unes personetes aquí dintre Uau. i tenen doncs, un tanc ple d'aigua. Això és el Japó, eh? Això era el Japó, està sota una muntanya, perquè Mhm. estàs sota una muntanya t'estalvies els muons i els rajos Mhm. còsmics. I, no, i a priori, entre cometes, només t'arriben els neutrins. Llavors això que dius, bueno, hi ha una personeta aquí petita, no? I tot això és un detector envoltat de càmeres, bueno, que després explicarem per què. Però llavors, fins i tot això és una cosa bastant petita. En el cas de l'Ice Cube, de l'Antàrtida, per exemple, és una cosa que fa Uau. quilòmetre per quilòmetre per quilòmetre, o sigui, és un quilòmetre cúbic, de càmeres soterrades sota el gel, Em, a un se- quilòmetre i mig de profunditat. em sembla brutal que s'hagi pogut construir una cosa així. És una cosa Bru- molt brutal. I, és al·lucinant. I de fet, la cosa divertida és que jo me'n vaig a fer un postdoc amb el tio que ha fet això. Què Sí, dius? no vaig fer-ho amb ell, no vaig fer-ho amb ell, però vaig fer-ho en el lloc on està ell. Uau. Llavors, bueno, Molt guai, molt guai. eh, Hòstia, que xulo. I llavors, totes aquestes coses que he vist a dintre del Super K i el Cubic Ice Cube i també al Mediterrani, pel que he vist són com càmeres. És a dir, sí, que intenten registrar el llum. I exacte. quina mena de llum ens dona la pista de que hi ha hagut un neutró o què és el que es detecta allà? Clar, no? Estem parlant de... Ai, un Estàs neutró, agafant... perdó. Sí, no tiro, no tiro. Estàs No, agafant, no no sé. un tanc d'aigua i el tanques i fiques càmeres de dintre, no? Bueno, això estarà fosc. O estàs ficant càmeres Clar, sota el gel i això estarà fosc, no? Què vols mirar aquí? clar. En el cas Que d'aquí mi... en Frinet, en el cas del Mediterrani, és divertit perquè en els primers prototips de l'experiment, les càmeres aquestes veien peixos luminescents. I llavors es va utilitzar per fer biologia. M'encanta, brutal. Que clar, també hem de tenir en compte això, hem de tenir en compte que no sigui allà un peix que està passant a tota pastilla. Hòstia, t'imagines un peix supralumínic? Sí, seria fort, seria fort. Bueno, llavors el que fem, la llum que veiem és la llum Cherenkov. D'acord? La llum Cherenkov és una llum que es produeix quan una partícula va més ràpid que la llum en el medi. És a dir, Vale. l'aigua per la llum fa que vagi una mica més lenta del que aniria en el buit
I llavors la velocitat de la llum en el buit, que és 300.000 km per segon, no es pot superar, però tu pots anar més ràpid que la llum en el medi. És a dir, Si és encara capaç que... d'anar millor. Si tu pots anar millor, Exacte. És a dir, va més ràpid que la llum, però a l'aigua. exacte. No més ràpid que la llum al buit, això és impossible. Exacte. I llavors passa una cosa una mica semblant al que passa amb les zones de xoc dels avions supersònics, que tu el que fas és anar més Mhm, ràpid del que del que el so pot anar, i mhm. llavors estàs concentrant allà tota la pressió del so a la punta de l'avió i això es pot donar una ona de xoc important. Doncs el mateix passa amb la llum i llavors el que fas és enviar una ona de llum que, Mhm. de color blau, d'acord? Una I mica aquesta és la que en un, detecten. exacte. Quan engegues un reactor nuclear, per exemple, té aquest Mm. brillo de color blau, que és aquesta llum Cherenkov. Uf, quin blau més bonic, no? Sí, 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 és un blau molt guai, molt guai. I llavors, la gràcia és que fixa-t'hi, veus? Això d'aquí, per exemple, és Kamiokande, un tipus d'esdeveniment a Super Kamiokande. Fixa't que aquí el que estan ensenyant estan ensenyant a totes les càmeres que s'han encès i veus que Sí. fa una mena de cercle, d'acord? És aquesta ona de xoc en forma de con que es Uau! propaga. I llavors a partir d'això, És la exacte, intersecció del con amb la paret, diguéssim, no? Per és això una hi ha un cònica, cercle. és una cònica matemàticament Mhm. parlant. Sí, Que sí. xulo. I llavors, a partir d'això, doncs poden saber d'on ha vingut en quina direcció anava la partícula secundària, d'acord? Perquè la que va més ràpid que la llum no és el neutrí, Ah, sinó que el neutrí li fot una castanya a una i aquesta és la que va més ràpida, ¿vale? Perquè d'acord. recordem que el neutrí no té càrrega elèctrica i per tant no pot emetre llum. Vale? Oh! Ah, vale, vale, espera, tornem. Sí, perdó, Hi perdó. ha un neutrí... No, no, no. No, no, és que ara m'ha petat el cap. O sigui, hi ha un neutrí que li fot una castanya amb alguna altra partícula i aquesta Exacte. partícula va més ràpid que la llum, fa una Mhm, radiació Cherenkov amb un con de llum així i, mhm. i és el que detecten les càmeres. Sí, exacte. Uau. Vale, vale. O sigui, tu detectes les conseqüències secundàries de lo que ha sigut un neutrí. Sí, exacte. Exacte. Uau, és que I encara em llavors, sembla més flipant sí, perquè has de no. fer com una feina hòstia, o sigui, De reconstruir sí, energia. és Sí, sí, brutal. sí. Sí, Sí, sí. sí, sí. Sí, és ben bé així. Per exemple, en el cas de l'Ice Cube, que és aquest d'aquí, tu el que veus és una partícula que es crea i a vegades és xulo perquè depèn del tipus de neutrí que sigui, que hi ha tres tipus de neutrins diferents, electrons, muons, electrònics, muònics i tauònics, Mhm, et generen un tipus de senyal diferent, mhm, perquè els electrònics generen electrons, els muònics generen el que es diuen els muons, mhm, i els tauònics, en el xocar, generen taus. Llavors, els electrons es queden quiets molt ràpid i fan una mena de senyal com una mena d'esfera, vale? Com es queden quiets i propaguen en totes direccions. Mentre que els muònics, els muons surten disparats i llavors van deixant llum a mesura que es mouen i veus com una mena de línia que van seguint. I els mhm. tauònics, bueno, a priori, s'haurien de fer com dos pampallugues, però aquests són més complicats. Vale, o sigui, Llavors, segons bueno, quina llum pots detectar quin tipus de neutrí hi ha com exacte. tres Llavors, termenals. la idea és, a partir de la llum que veus, saber quanta energia portava el neutrí inicial, d'on venia i quin tipus era. Vale. Vale? I això esperes que et doni informació. En el cas de que puguis detectar bastants d'aquestos tan superenergètics, esperes que et doni informació dels processos més energètics que hi ha a l'univers. Exacte, Vale, exacte. sí, molt bé. Um, tinc una pregunta Vale. així més personal de tu, de com, de la teva feina, bàsicament. O sigui, tu, tot això com es relaciona directament a la teva feina o simplement és tangencial a lo que tu estudies? Sí, de fet, en aquest cas en concret es relaciona de fet, Molt bé. vull utilitzar aquest neutrí per tal de fer una mica d'investigació. Llavors, la meva feina en concret, la meva recerca en concret, intenta utilitzar aquests neutrins com a informació per saber si el model estàndard de la física de partícules, és a dir, el que coneixem del món subatòmic, és prou o potser hi ha noves partícules o noves forces o el que Mm. sigui més enllà.
Més enllà del model estàndard. Aquí Més és enllà on del que està el coneixem. Toni. Exacte, més enllà, exactament, aquí estic. Que És a bo. dir, doncs sabem que el Vale. model estàndard no està complet perquè no ens explica ni la matèria fosca, ni l'energia fosca, ni la massa dels neutrins, però bueno. Llavors, sabem que han d'haver-hi més coses i estem per totes les maneres possibles intentant esbrinar doncs, quines són Mhm, aquestes coses que ens falten. mhm. I la gràcia és que aquests neutrins tan energètics, clar, tenen unes energies que estan a tocar ja de les energies que podem xocar coses al CERN. És a Ok. dir, nosaltres al CERN el que fem és xocar partícules amb molta energia, Mhm, de manera que en aquesta energia puguem, per exemple, crear noves partícules amb masses molt més grans de les que estem acostumats i doncs detectar aquestes partícules noves. mhm. Llavors, la idea una mica és que si tenim aquesta font natural de neutrins que ens estan arribant a tanta canya i que a priori poden generar col·lisions molt més energètiques que el CERN, doncs potser són capaços de dir-nos coses sobre les noves partícules que potser hi ha a l'univers, que coses que no ens pot dir el CERN. D'acord. O sigui, vols utilitzar aquestes partícules com a dispositiu experimental, bàsicament. Exacte, Com si exacte, l'univers et fa l'experiment per tu, exacte, exacte. una mica. A veure, hi ha una mica el problema que al final són... Estàs intentant, no?, fer física ja molt exòtica quan encara no has entès molt bé la física base, no? Perquè dèiem això, no? Ja, No s'acaba d'entendre com aquest experiment pot encaixar amb l'Ice Cube, no? Per exemple. Llavors, bueno, és complicat. és Llavors, conflictiu bueno, amb... sí, llavors el que estem mirant ara mateix és si aquest neutrí, en lloc de ser un neutrí, podria encaixar amb algun altre tipus de partícula, per exemple, o podria Ah, ser algun sí? altre... Bueno, és una possibilitat. És a dir, potser Que... si trobéssim alguna manera de fer que això no és un neutrí, sinó un flux, una partícula diferent, amb unes propietats diferents, potser seria capaç de crear esdeveniments aquí amb Trinet i no a crear-los a IceCube, per exemple. Mm, ja, D'acord? o sigui, intenta explicar per què s'ha detectat al Mediterrani i no a l'Antàrtica. Sí. És això, no? Però, Sí. o sigui, ara una pregunta tonta, però Mhm. aquest neutrí és molt petit. Mhm. És possible que hagi passat pel Mediterrani i no hagi passat per l'Antàrtica. Saps què vull Bueno, dir? entenc el que em dius, però pensa que estem parlant d'objectes astrofísics enormes que no apunten, o sigui, que no tiren, primer, no tiren un sol neutrí, sinó que en tiren tropecientos, i no els Ah, tiren tots en un finíssim fil en la direcció que just estava aquí en Trinet, sinó que vale. reguen, a xorro, i, i aquest xorro ens arriba a terra i arriba tant aquí a Trinet com a IceCube. Vale, vale. Tens un bon punt en el fet de que la gràcia d'aquí amb Trinet és que està a l'hemisferi nord, d'acord? I els neutrins, en aquests telescopis, la millor manera de veure neutrins per fer astronomia és, contràriament al que un pensaria, és mirar cap al terra, ¿vale? Perquè quan Mm. un neutrí et ve cap al terra, t'assegures que no tens rajos còsmics que venen de dalt que et molesten. Oh, bona Llavors, aquesta. Clar, clar. llavors si tu fiques un detector a l'hemisferi sud i un altre a l'hemisferi nord, t'assegures que amb els dos pots cobrir Ah, tot l'espai, uau, sí, tota la totes bòveda les possibles és de... direccions, tota la Sí, bola de sí, sí. celeste. Llavors, és veritat que Clar. una possibilitat és que aquest neutrí vingués d'una direcció que en el moment en què va venir era més favorable a aquí amb Trinet que no pas a IceCube. O Ja, sigui, que IceCube estigués en un moment en què no estava mirant les seves millors condicions i, en canvi, aquí amb Trinet sí. vale. De tota Llavors, manera, fins i tot amb aquesta possibilitat, fins i tot és bastant complicat d'explicar-los. ja. Però, a veure, per desempaquetar, o sigui, tu tens... o sigui, no esperaven detectar exactament el mateix neutrí. Esperaven detectar un altre neutrí igual que provingués del mateix lloc. Exacte, Vale. exacte. I, Sí. i l'altra cosa és avantatjós construir un detector de neutrins mirant cap al terra, perquè de la mateixa manera que els vols construir a sota una muntanya perquè la muntanya et faci de tap de tot el que tu no vols Mhm. veure, això ho Exacte. pots aconseguir fent que la terra sigui el teu tap i mirant cap a terra, cap a terra. Exacte. És això, Sí, no? sí, sí.
Vale, vale. És justament això. Vale, vale, vale. De fet, hi ha una foto molt xula, que és, te l'ensenyo, que és molt típica, que és aquesta foto de neutrins. Això està fet en neutrins i és el Sol, vale? Que dius, bueno, és una puta merda de foto. Bueno, sí. Però té dues gràcies. Primera, que en els neutrins tu estàs veient directament al nucli solar, que és on es creen els neutrins, no a la fotosfera, que és Uau! d'on ve la llum. I té la segona cosa xula, que aquesta foto està feta amb el Super Kamiokande, està feta de nit. És a dir, tu estàs fent aquesta foto mirant cap al terra, Ah, diguem-ne. clar. O sigui que tu per fer una foto al sol has d'esperar que estigui de dia, que la tinguis a sobre, amb la llum, no? Sí, per no bé, Però en sí. canvi els neutrins t'és igual. Si venen de baix, venen de dalt, que els veuràs igual, almenys els del sol. Mm. Vale, vale, ostres, que guai. I els colors què volen dir? Bueno. Doncs el número de neutrins que t'arribaran. Vale, com més T'arribaran més del intens... centre. Sí. Vale. Ex- I estàvem mirant realment el nucli del Sol, o sigui, realment si m'hagués d'imaginar el Sol amb aquesta foto, potser no hi cabria a la pantalla, no? A veure, O potser sí? sí que cabria, jo crec, no crec que Vale, sigui vale, tan no és tan diferent, gros. no és tan gros, però això també és Vale, una cosa vale. molt interessant dels neutrins, que, bueno, m'estic allargant molt, ja em tallaràs, que és el Jo fet de m'estic que posant bé. els neutrins et deixen veure a l'interior dels objectes estel·lars. En canvi, la llum, per exemple, en el cas d'una supernova, si una supernova explota, la llum que ens arriba a aquesta supernova trigarà 3 dies a sortir de la supernova per poder arribar fins a nosaltres. O 3 dies, o ordre de dies, per sortir de la supernova per arribar fins a nosaltres. En canvi, els neutrins, en l'explosió de la supernova, que és una cosa molt densa, surten cagant de Mm. leches. I llavors, si mai explota una supernova a prop de la nostra galàxia, primer veurem els neutrins i estarem tots molt feliços, jo el primer, i després avisarem als telescopis dient-li, epa, mireu cap allà, Allà. que d'aquí unes hores arribarà una supernova. Ah, que guai. Ostres, per això els astrònoms deuen estar contentíssims amb que vosaltres estigueu detectant tots aquests neutrins. Sí, en el cas de la supernova el problema és que com és complicat pillar un neutrí, l'única manera de pillar un neutrí d'una supernova és que la supernova caigui a la galàxia. I esperem que no massa a prop. Espero que no. Espero que no passi això. Una pregunta última, què et sembla? O Vinga, vols sí, sí. afegir alguna cosa més, tipus que m'hagi deixat de... No sé. No, està bé. Sí, és que podríem dir... Ja, no, és que realment... S'ha de parar, No, s'ha de parar. jo m'ho estic passant molt bé, o sigui, jo no pararia, però bueno. Última pregunta, i si abans t'he fet una pregunta personal, ara te faig una pregunta encara més personal. Som-hi. Aviam, en quina partícula del model estàndard t'identifiques? Te l'han És fet mai, una... Te l'han fet mai, aquesta Sí, pregunta? de fet al CERN i al web hi ha un Aquí test. és on vull anar. Ah, Vols fer el test amb mi? vinga, sí, ja l'he fet 10.000 cops, però em fa gràcia saber si sempre surto la mateixa, Vale, la mateixa partícula d'acord. o una diferent. Vale, el fem i després Vinga, m'expliques quines partícules t'ha sortit altres vegades, vale? vinga. Vale, és això. Això, Particle Identities, m'encanta. Yay! Vale, és que estava preparant l'entrevista, he vist això i he dit, ho he de fer, per favor. L'haurem de posar en català, l'haurem de posar en català, però Ja, no noi, pots dir crec demà que, no crec que fer-ho. es pot posar en castellà, però escolta tu. És igual, no. Anglès Particle o català? identities. Aviam, juguem. Ah, mira, goita, amb què? Anglès, Va, anglès. anglès. Vale, hem de contestar unes preguntes i Ens saber dirà quina partícules són. partícula elemental som. Com de sociable ets? La pregunta és Jo teva. no tinc gaire amics. O sigui, bueno, sí, no, perdó. Tinc pocs bons amics i prefereixo estar sol. O sigui, a mi... Sometimes, o sigui, aquesta d'aquí, no? Sí, Vale, sí. Podem... exacte. Vale. Vol dir que vale, sóc un doncs fermió. ets un fermió. Un fermió, què seria? Una partícula... Com seria una partícula? Què és un fermió? Un fermió és una partícula que no li agrada compartir espai amb una altra partícula exactament igual. I és els Vale, electrons, per exemple, són fermions i és el motiu pel qual doncs, no podem tenir tot 10.000 fermions, 10.000 electrons en un àtom, sinó que només un, dos, tres, quatre, vale. O així. sigui, és una classificació dintre de totes les partícules del model estàndard. Unes quantes d'aquestes són fermions i les altres són bosons, no? Exacte, Si no m'equivoco. sí. Vale, molt bé. Segons, segons com es relacionen. Molt bé, doncs ets un fermió. Estàs carregat elèctricament? Sí, O sigui, normalment tens sí, aparells elèctrics. aparells No pots, electrònics, sí, soc no podries bastant. viure sense...
estic bastant enganxat a la tecnologia. Vaja, vaja. Doncs tens càrrega elèctrica. Tinc càrrega elèctrica? Com Vinga, som-hi. t'agraden els colors? Amb red, blue, green, m'agraden els colors. Mm, Hmm, és complicada aquesta, eh? Jo crec és que que... sóc... Ja. Ah, què creus? A veure, per com vas vestit avui, a veure, portes Sí, un sí, jersei vinga, així. va, sí, diguem que porto colors, vinga, va. Sí, Sí, no? sí, Va, doncs red, Brooklyn. Vinga, fotem-li, xitxa. Molt bé. vinga, Doncs tens una propietat que es diu càrrega de color. Què seria això? exacte. Bueno, doncs igual que les partícules tenen càrrega elèctrica, com l'electró o el protó, la càrrega elèctrica és la que ens parla de la força electromagnètica. Però per parlar de la força nuclear forta, la càrrega important, si una partícula pot fer força nuclear forta o no i quant en fa, és la càrrega de color. D'acord? Vale. Que es diu així perquè té unes propietats diferents, d'acord? Bueno, No és perquè no, sigui realment de colors diferents. Li no, han posat no, aquest nom. no, és per la idea perquè tu per fer, per exemple, un protó necessites tres quarks. I aquests tres quarks necessites que siguis verd, vermell i blau. I de manera que verd, vermell i blau sumen blanc. Mhm. Llavors, és aquesta manera de sumar les càrregues. Vale, o sigui, és Que té aquesta idea del color com a òptic de aquesta... suma. I Sí, després, doncs, al contrari del verd seria el lila, que és una suma de vermell i blau, etc. Aquest tipus de Vale, coses. vale. És una coincidència feliç entre la nostra percepció òptica i de colors del Sí, món i és una les manera propietats d'escriure'l. És una manera d'aquestes d'escriure-ho càrregues. que és bastant intuïtiva per nosaltres, ja està. Vale. Som-hi. Què fas en el teu temps lliure? Mira tele, Um, al sofà o hiking, Fer molt esport. fer molt esport o Sí, jo una crec que caminadeta. una caminadeta i Sí? un pastís, sí, Un sembla pastís, raonable. Molt bé, sí, sí. Sí, sí, sí. Oh, Tinc, bueno, medium energy level. energia mitjana, molt bé, ja. Vale, vale, Vale. està bé. Positiva o negativa? Optimista o no tan optimista? Va, direm que sóc optimista, sí. Aquesta Bien! descripció del pessimisme no m'acaba d'agradar Ai, que gaire. no? Molt bé, jo també te veig així. Vinga, Molt bé, doncs càrrega tens positiva. càrrega positiva. Francament, és Ja, el que això, m'esperava. ja en queden poques preguntes, ja crec. Vale. Si els teus amics te pregunten per una opinió de algo, com reacciones la majoria de les vegades? Immediatament, sí, això, molt bé. Som-hi. O som-hi. No Sí, sé. sí, som-hi, som-hi, Sí, som-hi, som-hi. Vinga. som-hi, som-hi. Ah, sóc una partícula. Va, no sóc una antipartícula. Ah, Perfecte. vale. Aquesta era la pregunta. Que bo. Sí, sí, bueno, sí, una gasolinita random. Ai! Sóc un quark Oh! Ets encanto. un quark encanto. Ets un encant, Toni. Sí, sí, no sé com es diu en català. Encant? No ho No sé. ho recordo. Un Bueno, quark. Com és? Sí, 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 sí que ho sabia. jo crec que sí que és el quark encant. Bueno, un quark encant, que és Un quark. el quart més, el tercer més pesat, el quart més lleuger. Um, és xulo, és un Sí. quark xulo, és un quark que es va descobrir als T'agrada anys... Sí, el està resultat? bé, està bé, és encantador. Molt bé. Doncs amb aquesta tonteria... Amb aquest... En sèrio. Crec que l'últim cop m'havia sortit un boson W o alguna així, perquè havia posat que no m'agradava el color i això m'ho canviava, ja em ficava a una partícula Ah, sense. saps que vaig intentar de respondre aquestes preguntes perquè em sortís expressament un neutrí i no me'n vaig sortir. Ja, però hauries de posar fermió, càrrega neutra, després la quantitat i després la resta ja crec que Quantitat seria bastant d'energia, igual. no ho sé. Crec que És amb una igual, seria neutri electrònic, protònic, homoònic o tauònic. L'important seria càrrega elèctrica, neutra neutra i fermió. i fermió. Doncs no me'n vaig sortir, potser la pròxima me'n sortiré. Ja saps, tens el hack del Toni. Molt bé, doncs gràcies, Toni, per Res, dedicar-me no? aquest temps. Contentíssim que es parli més de neutrins i d'aquest esdeveniment tan xulo. O sigui, realment és que jo treballo en això, per tant, em motiva i crec que és una cosa que és realment guai i que se'n parli més, encara que jo ara mateix no pugui, és una molt bona notícia, la veritat. Molt bé, doncs no res, moltes gràcies i Gràcies a tu! Ciao, chaito. adeu, adeu.